La reivindicada ampliació de l'Institut està a punt de salvar un darrer escull i podria començar ben aviat aquest estiu. El Departament d'Educació ha sol·licitat a la Mancomunitat la introducció de diverses al·legacions al projecte constructiu quan es trobava a l'última fase de licitació, a punt d'adjudicar. La principal esmena és que el pavelló de 4 aules, que s'aixecarà al costat de batxillerat, disposi d'uns lavabos que inicialment no es preveien. La Generalitat demanava un porxo fins a l'edifici principal perquè els alumnes poguessin anar al servei a cobert, o bé la integració d'un lavabo dins d'aquest annex que ha estat l'opció escollida. La solució que s'ha optat és per fer, dins hi havia una aula que era de 60 metres, la farem una mica més petita i farem el que és un lavabo així adaptat, unisex, i amb això ja ens donen el vistiplau per poder començar a engegar-ho. Llavors, un cop ho engeguem, si tot va bé, ja comptem que el primer semestre no hi estarà a l'edifici i que serà segurament passat les vacances de Nadal en què ja podrà entrar en funcionament. Les esmenes de la Generalitat han tornat a alentir una ampliació que ja acumula massa retard. A l'estiu farà 2 anys que s'haurien hagut d'iniciar els treballs, però dilacions en la redacció, un primer projecte massa costós que arribava als 400.000 euros i l'esclat de la pandèmia en van anar retardant el procés. Finalment, l'aprovació definitiva del projecte es va realitzar al desembre i a punt de fer la licitació han arribat les esmenes de la Generalitat. L'Institut espera aquest annex de 4 aules per disposar de més espais i per afrontar l'increment d'alumnes dels darrers cursos, que ha deixat la xifra en més de 600, que no s'assolien des de fa 20 anys. De fet, enguany, cicle formatiu s'ha hagut de traslladar a l'Escola Ronçana, on tot sembla indicar que continuarà a partir del setembre. Encara que des de principi de curs el titular del centre ja és el Departament d'Educació, la Mancomunitat gestiona l'ampliació pressupostada en 325.000 euros, uns diners que la Generalitat retornarà a la Vall del Tenes en diverses anualitats. Ara, però, el pròxim pas és l'adjudicació i l'inici de les obres, que podrien començar d'aquí a poques setmanes, després d'anys d'espera.